Molt bon dia a totes i a tots. Us donem la benvinguda avui als compareixents i la compareixent d'avui. Donem la benvinguda a la senyora Eva Salvà, al senyor Antoni Burgaia i al senyor Ramon Rial, i també als acompanyants, el senyor Josep Oriol Blancher, Miquel Mateo, Jordi Rojas i la senyora Natàlia Llorente. I avui doncs, els expliquem una mica el funcionament d'aquesta ponència de llei de la Comissió i del Consell Escolar de Catalunya. Vostès tindran un temps, cadascú de vostès, de 15 minuts. Tenen allà el temps, el poden veure allà. I després dels grups parlamentaris, excuso el retard, s'incorporarà més tard la diputada Nogay Ndiaye de la candidatura d'Unitat Popular. I després els grups parlamentaris tindrem 5 minuts i vostès tornaran a tenir 5 minuts per poder doncs, contestar les preguntes que els diputats i les diputades els hi puguin fer. Així doncs començaríem avui per la compareixença. Seguiré l'ordre que tenim aquí a l'ordre del dia del senyor Toni Burgaia, secretari general de les institucions educatives de l'Escola Pia de Catalunya. Pot començar. Gràcies. Ja va? Sí? Ah, molt bé. Gràcies i bon dia, senyores diputades i diputats. L'Escola Pia de Catalunya, que és d'on vinc, és una entitat educativa i social que està al nostre país des del 1683, quan es va obrir a Mollà la primera escola dels escolapis a l'estat espanyol. Forma part de l'ordre de l'Escola Pia, fundada pel català Josep Calassanç el 1597, creador de la primera escola popular gratuïta d'Europa. El somni de Calassanç era una escola per a tothom, fer arribar l'educació a totes les persones, especialment les més pobres. I per què ho feia? Doncs perquè poguessin tenir una vida plena i transformar així la societat. Calassanç ja entenia l'educació com un dret fonamental i com l'única manera que tenen les persones de sortir de la pobresa i millorar el seu futur. La seva escola, l'Escola Pia, des dels inicis es basa en una escola per a tothom, sense distinció de raça, religió o condició social. Això, que ara pot semblar lògic, era molt trencador al segle XVI i, de fet, pot semblar lògic, però tenim encara molt camí a recórrer en aquest sentit. Si em permeten un exemple, avui que és el dia escolar de la no violència i de la pau, Calassanç tenia en els seus infants barrejats sense distinció de raça, de religió o condició social, perquè pensava que si de petits jugaven junts, de grans no es barallarien. Una gran mirada. Calassanç sempre va estar compromès amb la innovació pedagògica en favor de l'aprenentatge dels infants. Un exemple, va col·laborar amb Galileu perquè formés els seus mestres, perquè volia que els formessin les millors persones, i gairebé això li costa la vida a causa de la Inquisició. Va inventar també l'ensenyament per graus, l'escola graduada, i sempre va tenir clar que s'havia d'adaptar al territori, a la gent, i educar no en llatí sinó en la llengua materna pel bé de l'aprenentatge de l'alumnat. Aquesta innovació pedagògica que va iniciar Calassanç s'ha mantingut fins als nostres dies i, com sabeu, l'Escola Pia de Catalunya portem a terme des del 2015 el projecte pedagògic Sumem, que s'avança molt a la llei actual de competències i que es caracteritza per treballar interdisciplinàriament en grups cooperatius. Ho fem mitjançant itineraris d'aprenentatge que comencen sempre amb una bona pregunta, el que en diem una pregunta no googleable, una pregunta que no trobem en el Google, és a dir, una pregunta que no sigui de fàcil resposta. Haurem de canviar-ho potser això ara amb el xat aquest GPT i tot això, no? I que acaben amb un producte final, sempre aquests itineraris, que tenen una aportació a la comunitat o a la societat. Calassanç també des dels seus inicis, sempre ha tingut una mirada d'educació integral, una educació àmplia més enllà de la instrucció acadèmica. Ensenyament i educació sempre han estat dos conceptes inseparables per l'Escola Pia. I és per això que avui estem aquí,
per reforçar la necessitat d'entendre l'educació com una educació a temps complet, que sigui coherent i estigui coordinada entre tots els agents que hi intervenen. No entenem l'educació si no inclou tot l'àmbit no formal i l'àmbit social. A l'escola PIA actualment tenim 20 escoles amb 20.000 alumnes, des de llars d'infants fins a batxillerats, també tenim formació professional i ocupacional. També tenim la Fundació d'Acció Social Camins, en la qual atenem a més de 3.000 persones cada any i que bàsicament fem mentoria juvenil en el lleure, tenim centres socioeducatius en els nostres espais escolars, acollida per a famílies sol·licitants d'asil, formació prelaboral, habitatge amb suport educatiu per a joves extutelats i itineraris d'emancipació i també, finalment, cooperació internacional amb l'Àfrica de l'Oest i amb Mèxic. També tenim l'entitat de lleure Jordi Turull, coneguda sobretot per les colònies que fem a Pineta i que atén un miler d'infants i joves, i que també forma cada any monitores i monitors i directores i directors de lleure. I també fa una formació, entre moltes d'altres, que és molt interessant a l'alumnat de les escoles que volen fer de delegats i delegades. En el fons, el que fa és apoderar-los en aquesta tasca tan important i educativa per esdevenir ciutadans i ciutadanes actius i crítics. Al voltant de les nostres presències, també tenim un seguit de grups i comunitats repartits en el territori, com poden ser grups de reflexió i de creixement, esplais, agrupaments, casals, etc. I finalment, a l'Escola PIA tenim el LID Barcelona, un centre de lideratge educatiu per la millora de l'aprenentatge. Ja ho veieu, atenem a moltes persones i tota aquesta atenció la fem a l'aula i més enllà de l'aula, perquè no entenem la nostra tasca si no és acompanyant i atenent les necessitats de les persones que s'acosten a la nostra institució, especialment les més necessitades. La tradició de l'educació en el lleure, a la nostra institució, ve des dels seus inicis i en l'època de la dictadura va ser una manera de promoure la llengua i la cultura catalana amb què sempre hem estat compromesos. De fet, cal posar en relleu el gran paper que van tenir escoles i alguns sectors de l'Església en aquests espais més informals en el temps del franquisme per promoure i conservar la llengua i la cultura catalanes. Em refereixo a espais com els caus, com els fòrums que es feien de cinema, per exemple, o classes verticals, grups, esplais, colònies, convivències, etc. L'Escola PIA és, doncs, un exemple d'escola cristiana, oberta i per a tothom, d'escola d'iniciativa social que, amb la seva missió, dona resposta a les necessitats del territori, del poble, de la gent. Però tot això no és només o no només passa a l'Escola PIA. Tenim moltes escoles cristianes agrupades a la Fundació Escola Cristiana de Catalunya i que representem gairebé el 25% de l'educació a Catalunya, que compartim una visió integral i humanista de l'educació i que donem igualment resposta a les necessitats de la gent en l'àmbit educatiu i social. Una resposta que és àmplia i integral envers l'alumnat i les famílies que confien en nosaltres. Vull reforçar, doncs, que això que passa i que va passar a la nostra institució també passa a la xarxa d'escoles cristianes. Ara, a l'Escola PIA i a la xarxa d'escoles cristianes, que fem una tasca que molt sovint supleix la que no pot fer l'administració, no entenem l'educació si no traspassa la línia del que és estrictament acadèmic. Per nosaltres només té sentit una educació integral, una educació a temps complet, coordinada i coherent. Una educació que comença dilluns al matí i que acaba diumenge a la nit. Una educació que fa possible el creixement en totes les dimensions dels infants i joves i alhora busca millorar la societat en la qual vivim. Si ens hi fixem en el que fa un infant a l'escola, veiem que passa gairebé el mateix temps en educació formal que en educació no formal. Mirin, un noi, una noia, un infant d'una escola pot passar, si es queda a dinar, per exemple, entre 10 i 15 hores a la setmana, si es tracta d'una escola concertada o una escola pública, 10 i 15 hores a la setmana, més si fa alguna activitat extraescolar, si fa alguna activitat de lleure, no?, d'acollida, 4 o 5 hores més, ja ens aniríem a 15 o 20, més si fa alguna activitat de cap de setmana, podríem anar de seguida 20 o 25 hores. És a dir, que un infant o un jove nostre passa 20 o 25 hores o més de 20 hores en un horari no formal i 25 o 30, si està a la pública o la concertada, en un horari formal. Per tant,
unint una educació formal i una educació no formal, l'educació formal i la no formal, i dotant-la dels recursos necessaris, doblem el potencial educatiu del nostre país. Per això reivindiquem i recolzem aquest Consell d'Educació, tant com a escoles com a lleure, i alhora també demanem que la coordinació de tot l'espai educatiu dels centres escolars sigui una directriu clara i necessària per a tot el Servei d'Educació de Catalunya. I quin país volem? Mirin, sovint assistim a debats molt polititzats, molt polaritzats sobre l'educació del país i el Servei d'Educació de Catalunya, sense aixecar la mirada i veure la gran riquesa que tenim com a país si unim la iniciativa social i la iniciativa pública destinant-hi els recursos que calen. Aprofito per reivindicar que si volem un país plural i ric, un país amb futur, hem de superar aquests debats i aportar el finançament necessari a tot el Servei d'Educació de Catalunya. En cas de no ser així, perdrem les escoles més socials. Igualment, hem de portar els recursos necessaris en els espais no formals, perquè són espais en els quals es generen més diferències entre les classes socials. Així doncs, aquí veiem una gran oportunitat de millora, una gran oportunitat de fer un país millor, finançar adequadament el Servei d'Educació de Catalunya perquè l'escola d'iniciativa social pugui donar el seu servei gratuïtament com passa en l'àmbit sanitari i que coneixeu prou bé. Ara, doncs, tenim la possibilitat de crear un Consell d'Educació que realment treballi amb mirada àmplia i inclusiva per transformar i millorar el país mitjançant l'educació. Què volem que sigui aquest Consell? Què volem que porti? Què li demanem? Ens agradaria que representés de manera proporcional tots els agents educatius del país, tant tots els diferents integrants del Servei d'Educació de Catalunya com tots els de les entitats d'educació no formal. Si uns i altres aporten les seves experteses i el seu coneixement, si uns i altres aprofiten les bones sinergies que es puguin crear, no sumaran força, sinó que multiplicaran oportunitats pel bé de l'educació del país. Alhora, cal ser conscients, això sí, que portem coses diferents i tenim experteses diferents. Per aquest motiu, uns i altres haurem d'entrenar-nos a escoltar bé i escoltar-nos entre nosaltres i escoltar qui en sap. I aprendrem molt en aquest nou Consell, perquè hi haurà temes que s'hauran de debatre posant focus en l'àmbit més escolar i altres temes que haurem de posar focus en l'àmbit més no formal. I nosaltres, les escoles cristianes d'iniciativa social, les escoles que volem donar resposta a la gent, al territori, a les necessitats que es tenen, i volem ser com a escoles i com a lleure, perquè el nostre concepte d'educació, en el nostre concepte d'educació, aquests dos aspectes van junts. I que de tot això volem que en surti una única veu. Demanem, doncs, que des del futur Consell d'Educació de Catalunya no estigui compost, o demanem que aquest futur Consell no estigui compost de mirades parcials, sinó d'una única mirada que comprengui l'educació de tothom. Que no sigui un grup de músics on cadascú toca la seva obra, sinó una orquestra que tocant cadascú el seu instrument sigui capaç de fer una bona sinfonia. Que no sigui un patchwork, un cosit de pedaços en què cadascú defensi el seu. Que no sigui senzillament una suma d'aportacions, sinó que faci una única aportació que sumi pel bé de l'educació del nostre país i que faci possible el creixement d'infants i joves cap a una vida plena i un món millor. Moltes gràcies. Moltíssimes gràcies, senyor Burganya, per la seva intervenció. Ara seria el torn del senyor Ramon Rial Carbonell, també per un temps de 15 minuts. Gràcies. Moltes gràcies. En primer lloc, deixeu-me agrair el convit d'aquesta compareixença. I aquest agraïment el faig en nom de les persones que estem en el dia a dia a l'escola, que fem classe amb els alumnes, combinant-ho molt sovint amb la direcció de les escoles, i volem poder agrair tenir aquesta veu en aspectes relatius a l'educació del país. En segon lloc, voldria posar-vos en context. M'adreço a vosaltres com a director de l'Escola Badruna Escorial de Vic, una escola
concreta de 1.500 alumnes que acull infants i joves des de la llar d'infants fins als cicles formatius de grau superior. Per tant, agafem des del 0 fins als 20 anys. L'escola, que aquest any celebra 160 anys, pertany a la xarxa de les 37 escoles de la Fundació Badruna Catalunya Educació, institució que està associada a la Fundació de l'Escola Cristiana de Catalunya. La nostra escola és concertada en uns nivells, infantil, primària, secundària i batxillerat, i és de règim privat per a les edats de 0 a 3 anys, a la llar d'infants, havent de patir, això sí, un retard important en la subvenció de l'edat d'I2. A hores d'ara, les famílies han hagut d'avançar totes les quotes, sabent que la subvenció que pot arribar és de 800 euros per infant, quan les llars municipals n'han rebut ja 1.600. Tenint present també que les nostres places, en aquest sentit, són necessàries, donat que no hi ha prou oferta municipal. El servei educatiu per a les famílies és el mateix, però en canvi el suport que rebem de l'administració és ben diferent. Cosa semblant ens passa a l'escola amb els cicles formatius, que han de ser privats, quan la demanda d'alumnes és molt important i ens hem de refiar de beques externes de fundacions per poder acollir aquests alumnes. Uns alumnes que han estat acollits a l'escola fins a finals de secundària en règim de concert i que es veuen obligats a deixar l'escola quan l'acompanyament és en aquella edat que es fa més necessari. La veritat, fent servir el sentit comú, tot plegat em costa d'entendre-ho. L'escola que represento, i no s'allunya massa de la resta d'escoles Badruna, té una composició sociològica diversa i plural, en referència al perfil de famílies i d'alumnes. A les nostres escoles treballem en entorns on les realitats de posició econòmica són ben diverses i la composició social, cultural i religiosa molt variades. Concretament, el nostre centre acull entorn del 30% d'alumnes amb necessitats educatives especials derivades de sistemes econòmics. En aquest sentit, m'agrada dir, i us convido a venir, que l'escola és un mirall de la mateixa diversitat de ciutadans que viuen a Vic. Una ciutat que passa també d'un 30% de població que ha arribat d'arreu del món amb llengües i tradicions culturals ben diverses. Com us deia, però, a Vic no som gens especials. És el cas, pel que conec jo, del Badruna de Tàrrega, de Balaguer, de Manlleu, o, potser encara més exagerat, del Badruna Àngels, del barri del Raval, de Barcelona. I tota aquesta tasca educativa la fem en el marc d'un model d'escola concertada, model previst i reconegut per la Llei d'Educació de Catalunya. Som, com diu la mateixa LEC, part del Servei Públic d'Educació. Però això sí, ho hem de fer en un marc de precarietat molt important, donat l'infrafinançament endèmic de l'escola concertada en aquest país. No puc deixar de dir-ho, cosa que queda reflectida en els retards en els cobraments de les subvencions i de les despeses de funcionament, associat a l'infrafinançament de la plaça escolar de l'escola concertada, com han posat de relleu els estudis publicats pel síndic de Greuges en diferents moments. La situació a hores d'ara no ha canviat. Amb tot, les escoles, i puc respondre per la meva i per l'escola Badruna, i les escoles que formen la Fundació de l'Escola Cristiana de Catalunya, seguim treballant amb il·lusió en el nostre dia a dia. Els passos i les transformacions que hem fet en els darrers anys per a la millora de la qualitat educativa i la lectura de les realitats sociològiques del nostre entorn ens han portat a adaptar-nos a la realitat del segle XXI. Podríem fer referència a molts aspectes, no? D'una banda, a l'adaptació i a l'actualització que hem anat fent dels nostres projectes educatius,
i centrant en coses concretes, el treball d'implementació, per exemple, dels 17 objectius de desenvolupament sostenible, la renovació i el canvi en les noves tecnologies de la comunicació i la informació, o, per exemple, el fet d'impartir una classe de cultura religiosa pensada per la pluralitat d'alumnes que acollim en els nostres centres, l'impuls a les llengües estrangeres o l'aposta per esdevenir escoles que acullen la diversitat d'alumnes amb un model d'escola inclusiva, tot i l'absència més que mostrada de recursos. És en aquest context que acabo de resumir que parlo de la representativitat dels sectors en el Consell Escolar de Catalunya. Des del meu punt de vista, el Consell Escolar de Catalunya ha de poder reflectir de forma simètrica, com un mirall, la realitat escolar del país, integrant tots els sectors que formen la comunitat educativa: alumnes, mestres, professors, famílies, administració i representants de la titularitat de les patronals. No cal dir que és important que aquesta representació sigui coherent amb el pes que tenen l'escola pública, l'escola concertada i l'escola privada en el nostre país. Volia insistir en que tots els sectors afectats siguin presents en el Consell Escolar de Catalunya en proporció a la seva presència en el sistema, fent possible la idea conjunta de servei públic d'educació que ens proposa la LEC. A efectes pràctics, això significa que la Fundació de l'Escola Cristiana de Catalunya ostenta les dues terceres parts del sector concertat i una tercera part és de la resta de patronals. Per tant, la presència d'aquestes institucions ha de ser en proporció directa a la seva implementació, garantint que totes les institucions puguin estar representades. Des del meu punt de vista, tots els diversos sectors han de seguir els mateixos criteris de proporcionalitat entre estudiants, professors i famílies del país, segons les associacions i els sindicats en què estan agrupats. Si la comunitat educativa del centre o de cada escola és integrada per alumnes, mares, pares, tutors, personal docent i altres professionals d'atenció educativa que intervenen en el procés d'ensenyament-aprenentatge en el centre, el Consell Escolar de Catalunya ho ha de poder reflectir de forma clara, tot representant la pluralitat del país. Qualsevol altra composició del Consell Escolar de Catalunya, al meu entendre, altera l'esperit i la lletra de la norma. En segon lloc, des del meu punt de vista, disposem d'una llei, la Llei d'Educació de Catalunya, que determina ben clar la coexistència de models educatius diversos i plurals. Penso que el Consell Escolar de Catalunya, a través de la representació proporcionada, ha d'empènyer a fer cada dia més possible i n'ha de continuar el desplegament. Insisteixo en que el Consell Escolar treballi pels principis fonamentals pels quals es va crear, els ensenyaments reglats no universitaris. Em consta, però, la voluntat d'integrar altres sectors, estaments, institucions, organismes, com el món del lleure, en el Consell Escolar de Catalunya. Ho puc entendre, perquè vivim en una societat on el fet educatiu és sistèmic i on hem après que és important treballar en xarxa. Però des del meu punt de vista, el Consell Escolar és l'organisme superior de consulta i participació dels sectors afectats per la programació general de l'ensenyament no universitari. Fins aquí la meva aportació. Veureu que és breu i senzilla. De fet, potser només caldria tenir present un fet: posar en les polítiques els nostres alumnes en el centre de les decisions i desplegar veritablement el fet que totes les escoles del país, més enllà dels models escolars que reconeix la LEC, són part del sistema d'educació del país. Si anem a la una, en peu d'igualtat, seran els alumnes i les seves famílies els principals beneficiats del sistema, insistint en la idea que entre les escoles, sigui quin sigui el model educatiu que despleguin, ha de ser més important allò que ens uneix que no pas el que ens separa. Aquesta penso
que és una preocupació en la qual el Consell Escolar de Catalunya ens hi pot ajudar. Gràcies per donar-me veu. Moltíssimes gràcies a vostè, senyor Rial. I ara seria el torn de la senyora Eva Salvà i Pagès, directora general de l'Agrupació Escolar Catalana, també per un temps de 15 minuts. Bon dia a tothom. Començarem amb un vídeo de 2 minuts, res. És un vídeo que vam fer ara fa un any amb motiu de la celebració dels 25 anys de l'AEC i, per tant, en 2 minuts us situeu una miqueta de què som, què fem i de manera molt sobera i després jo ja m'extendré una miqueta més. Gràcies. L'any 1996 començàvem les nostres primeres passes. En tots aquests anys hem crescut i hem madurat. Hem après a superar les dificultats i hem acumulat prou experiències i bagatge com per contestar quan ens pregunten per què seguim junts. Podem respondre perquè coneixem la fórmula de la qualitat i del treball en xarxa. Perquè estar junts és la forma de compartir i de seguir aprenent. Perquè així marquem un camí de qualitat, de projectes educatius valents, compromesos i arrelats al país. Perquè junts podem seguir sent diferents i seguir representant a tota la societat. Junts som més grans, més forts i anem més lluny. Res no ens atura. Tenim el món com a referent. Compartim experiències educatives innovadores a nivell internacional. Estem junts perquè plegats ens adaptem als temps i ho volem seguir fent. Les escoles de l'AEC som espais de futur en constant transformació davant els reptes que la societat ens planteja. Perquè som cooperatives i fundacions, som fruit de la iniciativa i la vitalitat de la societat civil catalana. Perquè el lideratge és l'eina essencial que ens empeny a seguir avançant. Perquè tenim la força de la gent, de les 5.000 persones que formen el nostre personal docent i els nostres equips directius, de les més de 100 escoles que integren l'agrupació i també de més de 50.000 infants i adolescents. Seguim i seguirem junts perquè tenim 50.000 motius per tirar endavant. Seguim i seguirem sent l'AEC perquè tenim una mirada i un projecte propis en el món de l'educació. Seguirem sent l'Agrupació Escolar Catalana perquè tenim més futur que mai. Tenim escoles. Escoles de l'AEC. Molt bé. Ha sigut un recorregut molt breu. En primer lloc, el que volem és agrair que ens hàgiu facilitat comparèixer aquí per poder explicar qui és l'AEC, què fem i per què creiem que hem de formar part d'aquesta nova composició del Consell d'Educació de Catalunya. L'AEC és una associació que es va crear l'any 1996 de les dues fusions de les cooperatives d'ensenyament de Catalunya i del grup d'acció escolar catalana. Érem dues entitats que no teníem la forma d'associació empresarial, però que sí que estàvem convidats a algunes reunions històriques, com va ser la reestructuració del sector, però estàvem literalment a segona fila. Ens convidaven i estàvem en segona fila amb les altres patronals. Fruit d'allò vam entendre que hi havia un col·lectiu d'escoles que no estaven en cap associació empresarial d'escoles i es va crear aquesta nova, la quarta patronal, per dir-ho d'aquesta manera, perquè enteníem que les cooperatives i les fundacions eren un model educatiu molt específic i molt concret que volien una representació dintre del sector del que era l'educació concertada del país. Vam néixer com una associació empresarial, però nosaltres sempre hem volgut anar més enllà, és a dir, ens ha preocupat no només la representativitat, la negociació del conveni, sinó el crear xarxa entre nosaltres i aconseguir que aquestes escoles, que cada una d'elles té un projecte molt concret, treballessin en xarxa per millorar el sistema educatiu de Catalunya i amb aquesta voluntat de compartir i de generar sinergies per créixer en el món educatiu. El que nosaltres estem convençuts és que tenim un objectiu preferent, que és repensar i defensar el model d'escola catalana
concertada, finançada amb diners públics. Ens trobem molt còmodes dintre del que és l'esperit de la LEC. Defensem un servei educatiu de Catalunya format per escoles concertades, finançades amb fons públics i escola pública. L'AEC també defensa que l'ensenyament ha d'anar lligat a una vocació i a una manera de treballar en què es dignifiqui la feina de les escoles i de tots els professionals que hi són. Treballem per l'excel·lència, per generar processos de transformació que modifiquin els models actuals per adaptar-nos als temps, i a nosaltres ens sembla que tenim uns objectius fundacionals com a principals. Per una banda, és donar suport a les nostres escoles, representar-les i defensar-les en els seus interessos davant d'altres entitats i organismes oficials, i sobretot també tenim l'objectiu de vetllar per la formació permanent dels nostres mestres i professors, fer una formació continuada dels professionals i fomentar també la investigació i la recerca en les nostres escoles. Nosaltres intentem sempre optimitzar i actualitzar la gestió pedagògica i empresarial. Intentem facilitar aquesta interrelació entre les nostres escoles com una manera de fomentar idees i de fer creixement en xarxa. Col·laborem amb altres entitats del sector i del món de l'educació i projectem l'ensenyament com un sector de prestigi. Aquests serien els nostres objectius fundacionals més amplis. I com ho fem, això? Doncs nosaltres anualment fem una trobada d'equips directius. Cada mes de juliol ens trobem un dia o dos i allà intentem debatre conjuntament quines són les nostres preocupacions o situacions pel que fa a la gestió de les escoles. Cada dos anys ens ajuntem amb una jornada de bones pràctiques on presentem entre 150 i 200 bones pràctiques educatives que fan les escoles i les comparteixen entre ells, de tal manera que creem una sinergia i una xarxa que permet que allò que està fent una escola i que funciona molt bé, les altres puguin aprendre i puguin entrar en col·laboració. El que fem també és una trobada anual amb tots aquests equips per intentar buscar objectius comuns que puguin agrupar les escoles per interessos comuns. Això ens sembla que és una qüestió ideal. I de tant en quant fem trobades i elaborem documents. No sé si recordeu, ara que estem parlant del tema del finançament, nosaltres l'any 2000 vam crear el primer estudi fet per la Universitat de Vic on ja denunciàvem la insuficiència del concert. En l'any 2000 ens va semblar que ja teníem una mancança de recursos i han passat 22 anys i seguim amb exactament la mateixa situació. Per tant, nosaltres intentem debatre i comparar. En certs moments nosaltres vam qüestionar també altres coses del sistema educatiu, com és el pagament delegat i coses d'aquest tipus, però les crisis posteriors ens han fet abandonar aquest objectiu que teníem, però nosaltres el que sí que seguim defensant és això, que l'escola concertada ha de ser una entitat amb autonomia pròpia. I després, d'altra banda, també ens sembla que el que nosaltres hem de fer d'una manera conjunta és adquirir aquest compromís que tenim amb la societat civil i la qualitat de l'educació. Per això mateix també vam elaborar un document treballat des de tres jornades diferents amb totes les escoles l'any 2011, en què fèiem aquest compromís de l'educació i la qualitat i la societat civil. Després també hem tingut altres estudis, com és un decàleg de directius, que és com una miqueta de memoràndum de tots els treballs i la formació que fem amb els nostres equips i lideratge, que hem fet un decàleg del directiu. És a dir, quines són aquelles coses que els directius de les escoles de l'AEC posem a davant de tot a l'hora de treballar en les nostres escoles. Per tant, el que és el debat i el que és la formació aquesta, a nosaltres ens sembla que és un dels objectius que tenim. Les escoles de l'AEC, ja ho hem dit, som cooperatives i fundacions que cada una d'elles només es té a ella mateixa. És a dir, quan tenim un problema en una escola, nosaltres hem d'intentar resoldre'l d'una manera molt parcial i molt petita. Per tant, cada qüestió i cada escola ha de ser molt enginyosa amb aquesta manca que tenim de recursos, amb aquesta situació precària en molts casos, que quan més social és una escola, més dificultat té per tirar endavant. I el que nosaltres estem intentant és, amb totes les nostres negociacions i amb els companys de les altres patronals, intentar que es compleixi la LEC, que tal com diu el síndic es pugui finançar l'escola d'una manera digna i suficient per aquests alumnes i poder avançar en què l'escola concertada segueixi formant part d'aquesta educació, sistema educatiu de Catalunya. Nosaltres des de fa 25 anys sempre hem intentat amb tots els presidents i presidentes del Consell Escolar presentar què érem l'AEC, què fèiem, i d'alguna manera ens sentíem part, si no de facto, perquè la llei que regula el Consell Escolar de Catalunya no ho permetia perquè estava feta a mida de les tres entitats patronals que existien en el moment en què es va fundar l'any 1986. Nosaltres vàrem néixer 10 anys més tard i per tant no hem tingut mai aquest espai per representar les titularitats dels centres concertats. Ho hem demanat moltíssimes vegades, tothom ens ha atès molt bé, però sempre ens han dit que hi havia una llei que era la que s'havia de modificar perquè això pogués ser aquí. Per tant, avui estem especialment feliços
i contents que aquesta llei es plantegi des d'aquest Parlament, que és la seu on hi ha la democràcia d'aquest país, on podem nosaltres defensar que l'AEC forma part d'aquesta titularitat de centres, que nosaltres tenim vocació de xarxa i de contribuir a la millora de l'educació del país i que hi ha hagut aquesta iniciativa des d'aquesta casa de modificar aquesta llei i, per tant, obrir aquesta porta en què nosaltres puguem formar part d'aquest Consell d'Educació de Catalunya, juntament amb altres entitats que suposo que tothom ha reclamat, perquè en 35 anys la composició dels agents educatius és diversa i ha canviat. Per tant, agraïm molt aquesta qüestió. Motius pels quals creiem que l'AEC ha de formar part d'això, per tot el que hem explicat, evidentment, i també perquè a nosaltres ens ocupa i ens interpel·la tots els debats que s'estan duent a terme en el Consell Escolar de Catalunya. La inclusió, la llengua, la coeducació, la tecnologia i la transformació digital, el currículum, l'alumnat, la formació professional. Tot això a nosaltres ens ocupa i ens preocupa. Som escoles d'educació infantil, primària, secundària, ESO i batxillerat. I també molta formació professional. I volem estar en l'entorn on es debaten, on es comparteixen totes les millores possibles que es pot fer en aquest país. I també creiem que hi hem de ser perquè representem aquesta societat civil que en els anys 50, 60 i 70 del segle passat es va posar al capdavant per oferir una societat i una formació amb cultura i llengua catalanes per compensar allò que l'Estat proveïa d'una manera que ens semblava que els ciutadans d'aquest país necessitàvem una formació d'altra manera. I llavors pares, mares, mestres es van constituir en cooperatives, en fundacions, en associacions per oferir aquesta educació als seus fills de manera que no ens veiéssim pressionats pel franquisme del moment. Responem a aquesta iniciativa social, responem a aquesta vivesa de la societat civil catalana que ens ha portat no només en el sector de l'educació, sinó en tants altres sectors, a proveir-nos aquells serveis que no ens proveïa l'Estat com nosaltres pensàvem que havíem de proveir. Per tant, representem això, representem aquesta gent que van ser en un moment agosarats fundadors d'escoles, emprenedors i gent que van saber posar-se el país i l'educació al cap i engegar tota una sèrie de tasques. Per tant, ara en aquests moments seguim tenint gent que és molt forta, que té molta empenta, però sobretot el que ara volem des d'aquí és que hi ha un grup de pares, mares, alumnes, mestres, professors i equips directius de totes les escoles de l'AEC que mereixen estar en aquest Consell i sobretot perquè tenen un compromís clar amb l'educació d'aquest país i el seu futur. En nom de tots ells, gràcies per convidar-nos i gràcies per ser-hi. Doncs, moltes gràcies. Senyora Salvà. Perfecte, doncs així ara obriríem el torn de donem també bon dia a l'entrada del diputat Jordi Jordan del grup dels comuns. Tenen els grups 5 minuts per fer les seves intervencions, preguntes al respecte. Començaríem pel grup parlamentari Socialistes Units per Avançar, la senyora Rocío García Pérez. Bon dia, diputats, diputades i també a les persones que avui ens acompanyen i que ens han fet aquesta magnífica exposició en els tres espais educatius que representen. Preguntes. Ara, mentre parlava la senyora Salvà, preguntes poques, en el sentit que crec que ha quedat molt clar qui sou, què representeu i quina gran feina esteu fent des dels tres àmbits per l'educació a Catalunya, per aquest sistema educatiu de Catalunya que justament s'integra també per tot l'àmbit privat i concertat, laic i també d'escoles cristianes. Pensava la senyora Salvador, jo vaig formar part d'una d'aquestes cooperatives, tota la meva educació es va fer gràcies a l'empenta d'un grup de professors i professores que van agafar aquest lideratge en un moment en què l'escola catalana laica no tenia espai. I, tot i que soc jove, vaig poder gaudir d'aquest gran concepte d'escola. Però també és veritat que el gran paper que fan les escoles cristianes des de
molts anys, inclús s'han referit al segle XVI, sorprenent el naixement de les escoles pies, doncs formen part d'aquest gran sistema i ja tenem, no? Ja teniu alumnes, famílies que també volen sentir-se part d'aquest sistema i també formar part d'aquest Consell Educatiu de Catalunya que en aquesta ponència de llei doncs, estem treballant. Jo el que destacaria és justament aquesta gran voluntat que manifesteu de formar-ne part d'aquesta proposta que recollim, de que demaneu que sigui proporcional amb la representació que també hi ha en el sistema, que el Consell Educatiu de Catalunya tingui aquesta mirada també cap a la tasca que esteu desenvolupant. En aquest cas me refereixo a les tres, als tres espais educatius que ens heu exposat avui la vostra gran, immensa feina. I també teniu la confiança de moltes famílies i esteu, no, per atendre aquests infants i joves en tota la seva etapa educativa, també la formal i no formal. Aquí ja hem tingut algunes altres compareixences que justament, i crec que totes les diputades i diputats que hi som ho reconeixem, la gran importància que té en l'educació integral de l'alumnat l'educació no formal, no? Aquesta educació en el lleure. També he vist com, sobretot les escoles pies, ho treballen moltíssim i li donen un valor, aquest valor 360, no? Aquesta mirada integral de l'infant i del jove i de la jove, i com l'hem d'incorporar també amb aquest Consell, aquesta nova composició del Consell Educatiu de Catalunya, que aquí majoritàriament els volia dir que hem defensat. O sigui que jo, tant com pregunta difícilment, felicitar-los per la gran feina, tant aquesta tradició de l'AEC, no? Que ve de l'herència d'aquelles cooperatives i fundacions que finalment doncs, heu agrupat, no? Amb aquesta associació, amb 25 anys ja de vida, com ens heu dit. I potser una pregunta, no? Perquè el senyor Ramon Rial, de l'Escola Vedruna, Escorial de Vic, i no només de la de Vic, ha fet una referència, una crida, una reclamació amb un millor finançament, i aquesta mirada és obligatòria. Potser no és aquí, en aquesta ponència de llei, sinó és més aviat el que els grups hem defensat en algun moment, inclús el nostre, el grup parlamentari socialista Units per Avançar, i hem reclamat al govern. I també fa pocs dies, també en el ple, reclamàvem com les escoles privades i concertades, les famílies estan assumint l'I2, o sigui que s'està dient que és gratuït, i és importantíssim que tinguem en compte com des de les escoles privades i concertades també es contribueix al sistema educatiu de Catalunya, i com aquesta feina que esteu fent justament doncs, enriqueix i enforteix a tot el territori l'educació, que entenem que per això esteu aquí, perquè voleu formar-la part i la vostra veu que sigui també escoltada i representada. O sigui que moltes felicitats i moltes gràcies. Gràcies, diputada. Ara seria el torn del grup parlamentari de Junts per Catalunya. Té la paraula la senyora Judit Guàrdia i Torrents. Gràcies, diputada. Gràcies en general per les exposicions que ens heu fet, i aprofito per saludar les persones que us acompanyen i que han estat convidades. Avui és la quarta sessió que fem d'aquesta ponència de projecte de llei, i les hem agrupades, o les agrupades la diputada relatora, o, bueno, per una mica per blocs, no? I dins de cada bloc dos moments, no? d'exposicions. En aquest bloc d'avui coincidiu els representants de tres escoles concertades, però que ja hem vist que són molt diferents entre elles, no? Les vostres exposicions han sigut en realitat de tarannàs molt diferents, no? d'idearis diferents, de creacions, orígens diferents, motius diferents. Tots us heu centrat, sí, en la necessitat de tenir un finançament just, no? Perquè formeu part d'aquest servei públic d'educació de Catalunya, no? La senyora Salvà, no, ens ha explicat l'agrupació,
i la necessitat de formar part d'aquest Consell Educatiu de Catalunya amb aquesta component d'escoles que es tenen a elles soles, que us heu agrupat, però que són escoles que no tenen aquest coixí com tenen les altres dues escoles que ens heu presentat. El senyor Burgaia i el senyor Rial també ens heu parlat molt dels projectes, el senyor Salvà també, dels projectes d'innovació educativa, de la necessitat d'adequar-se a la realitat actual, de tecnologia i tot el que ens heu anat dient, cultura religiosa, el senyor Rial. I en aquesta ponència vosaltres veniu aquí com a experts educatius a presentar-nos un projecte i nosaltres hem de recollir tot això que vosaltres dieu i després treballar-ho per fer les esmenes a l'articulat. Hi ha dues preguntes que ens han anat sortint aquests dies que ja hem anat sentint. És com es fixarà aquesta representativitat que es demana. Nosaltres pensem que sí que la llei ha d'incloure aquesta representativitat d'alguna manera. I l'altra pregunta és com es pot ampliar perquè sigui operatiu. S'ha de trobar un equilibri entre representativitat i operativitat del Consell Educatiu. Tota aquesta pluralitat de veus que el senyor Rial ens ha inclòs, el que passa que vostè, per exemple, ho ha centrat sobretot en les veus relacionades amb l'escola. És una visió que nosaltres, i que hem vist que aquí no és coincident, i que nosaltres és el que estem fent aquí, escoltar el que ens veniu a dir per nosaltres poder-ho després treballar i entendre. Realment, la majoria de persones sí que treballen o estem a favor que s'han d'incloure altres sectors de l'àmbit educatiu i per això el projecte de llei crea aquesta part que es diu comunitat educativa. I sí que m'agradaria una mica més si el senyor Rial vol desenvolupar més aquesta idea. I en canvi, l'escola PIA ens ha proposat que té una xarxa molt àmplia d'aquests altres àmbits d'educació, amb aquesta idea que ens ha exposat de la multiplicació. Si sumem els dos àmbits, no només sumem, sinó que multipliquem la capacitat d'educació, d'incidir en l'educació de Catalunya. I estem molt contents d'haver-los pogut escoltar les seves reivindicacions i ens alegrem que potser pugueu entrar a formar part del Consell, l'agrupació escolar, que no hi era. Moltes gràcies. Gràcies, diputada. Bé, ara és el torn del grup parlamentari Vox. Té la paraula el senyor Manuel Jesús Acosta Elias. Sí, moltes gràcies, senyora ponent relatora. Moltíssimes gràcies, senyors compareixents, per les seves explicacions i per la seva posada, diguéssim, en comú d'unes idees que, bàsicament, compartim tots i que, d'alguna manera, en precedents compareixences han aparegut aquí, s'han discutit, s'han debatut i s'han suggerit coses que van bastant en la línia del que ens han comentat vostès. Jo no faré una gran glosa de tot el que han fet vostès, han dit vostès i altres compareixents, però sí que veiem clarament que hi ha aquí un denominador comú entre tots els aquí presents ara, sobretot els compareixents, que és que tothom partim de la base que s'han de respectar segons el nostre ordenament jurídic, tots els models d'escola catalana, diguéssim, també del món educatiu que existeix a tot Espanya, és a dir, el model públic, el concertat, el mixt, el diferenciat, el laic, el religiós, l'especial, l'inclusiu, molt bé, en això estem d'acord, penso, tots, i per tant, si respectem
aquesta base, aquest denominador comú, hem de respectar també la proporcionalitat en la representació de tots els membres de la comunitat educativa en el Consell Educatiu. És evident, existeix una manca de proporcionalitat per falta d'actualització de les necessitats actuals del món educatiu. La senyora Salva ha parlat que considera oportú que s'inclogui la seva patronal en el tercer sector de comunitat educativa més àmplia. Suposo que s'està referint a aquest sector on estan les patronals. És evident, és una realitat. En el segon tenim l'administració per una banda, tenim la comunitat escolar pròpiament, no? Dels titulars de centres, com a titulars, correcte. Doncs sí, perdó. Per tant, si és una nova realitat, doncs s'ha d'incloure, entenem que és així, no? I, per altra banda, sí que, en general, que han dit, no? Doncs de quina manera hauríem de concretar, vostè m'ha corregit això, no? Vull dir, i li agraeixo, però vull dir, en general, tota la representativitat del que representen vostès, com s'hauria de concretar, de què manera, en quina proporció, segons, aquesta seria la meva pregunta, no? Segons el seu parer, no només per sector, sinó en proporció, com ho hauríem de concretar? I simplement com a proposicions que fan els representants que estan aquí ara presents, o si amb dret també de vot, etc. És una miqueta això, és el que el voldria preguntar. Moltes gràcies. Gràcies, diputat. Bé, ara és el torn del grup parlamentari d'En Comú Podem. Té la paraula el senyor Jordi Jordan Farnós. Sí, gràcies, presidenta. Bon dia a tots, diputats i diputades. En primer lloc, disculpar-me pel meu retard. Vinc de l'extrem sud de Catalunya, de l'altra part del país, i hi ha hagut problemes de trànsit i no he pogut arribar, malauradament, no a la compareixença. Per tant, no he pogut escoltar pràcticament aquestes primeres compareixences de la sessió d'avui, només una part, no, del final. I, per tant, només donar-los les disculpes i també les gràcies per les seues reivindicacions. Per part nostra, i en relació al que entenc, no, que han demanat la seva presència al Consell d'Educació de Catalunya, nosaltres continuem amb la idea de que ha de ser el màxim plural possible, que ha de representar les diferents realitats educatives del nostre país de forma proporcional i, per tant, en funció també, no, de la representativitat, i que la nostra voluntat és arribar a un acord amb la majoria de grups parlamentaris perquè la immensa majoria del món educatiu del nostre país es senti representat. I, per tant, no tinc tampoc cap altra pregunta més enllà del que han comentat els diferents diputats i diputades. Gràcies, diputat. I ara, doncs, seria el torn del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. En aquest cas, com ja hem acordat en aquestes sessions de la ponència, doncs des d'aquí mateix faig un parell de comentaris també de manera breu. Agrair-los a tots tres la compareixença i també, doncs, a partir de les preguntes que se'ls han fet, també, doncs, la posterior resposta. En nom del grup d'Esquerra Republicana, doncs, agrair-los moltíssim la tasca. Per tant, doncs, jo crec que tothom coneixem o tenim a prop del nostre territori, no?, una escola Pia o una Vedruna. Jo sóc del Maresme i ja ho dic moltes vegades, els diputats ho saben, però jo treballo a una escola concertada a Malgrat de Mar, i per tant tots coneixem algun centre, tots coneixem, no?, la tasca d'aquests centres i també, doncs, dels que estan agrupats en aquest cas a l'agrupació escolar catalana, de la tasca també social important que fan al territori, als pobles, als barris, i som molt conscients en tot cas, no?, del que deien tots tres, no?, i el que reivindicaven, no?, que era, doncs, la feina aquesta de
poder progressar cap a un bon finançament, en definitiva pel que hauria de ser i que desitjaríem que fos aquest sistema, aquest servei educatiu català, no? Independentment de les titularitats, i això segurament és un altre debat, no? Més enllà del que tenim aquí, que és el del Consell Escolar de Catalunya, però és un debat que tenim, i el tenim els diputats i les diputades, el tenim a la Comissió d'Educació, el tenim al ple a través de les mocions, i per tant, doncs, seguir treballant també per aconseguir, no?, un bon finançament, no?, uns bons pressupostos per poder anar donant resposta a totes aquestes demandes. En tot cas, el que és evident, que l'educació i els actors de la comunitat educativa han anat canviant durant aquests anys, ho deia la senyora Salvà, no?, l'aparició de l'agrupació posterior a l'anterior, o la llei, diguéssim, que estem treballant aquí per modificar, i que per tant el que cal ara és intentar encaixar, no?, en aquest nou model, en aquest nou Consell Escolar, doncs, a tots aquests actors nous. Intentar no deixar ningú enrere, intentar no deixar cap veu enrere i, per tant, doncs, que aquestes visions, de la manera més àmplia possible, hi siguin millorant, no?, mantenint el sentit del per què ha d'existir i existeix aquest Consell d'Educació, i millorant tota la representació, entenent que també cal mantenir el sentit i el funcionament, no?, la practicitat d'aquest Consell, que és aquest debat, no?, per sortir amb una sola veu, com també deien vostès, i millorar el sistema educatiu amb l'alumne al centre. Per tant, com deia també el diputat Jordan, és a partir d'aquestes, no?, compareixences, el que haurem de fer els grups parlamentaris és, no?, debatre, posar-nos d'acord amb totes aquelles peticions que han sortit d'aquí, d'aquesta ponència, i per tant aquelles esmenes que es vagin presentant, doncs, veure de quina manera podem trobar l'encaix de, no?, tantes compareixences com han hagut fins ara, sol·licitant, doncs, la presència al Consell, la millora, doncs, de tot el que fa referència, en definitiva, doncs, a un millor sistema educatiu pels alumnes del país. Els agraeixo. Ara, en tot cas, ja tanco aquesta part i els hi torno a donar la paraula per 5 minuts, per tal que donin resposta amb el mateix ordre, si li sembla bé, al senyor Toni Burgaia, aquests 5 minuts. Gràcies. Gràcies a vosaltres i reiterem, doncs, l'agraïment per avui estar aquí. Res, em sembla que el que heu comentat va molt en la línia del que hem dit. Potser precisar que tant en Ramon com jo representem la Fundació Escola Cristiana, és a dir, hem començat explicant el cas particular d'on venim, no?, la Badrunes i Escola Pia, però el que d'aquesta proporcionalitat que demanem, la demanem en nom d'Escola Cristiana, i segurament que sí que el resum és aquest, que volem finançament. El finançament és la base de tot això. Si realment no hi ha finançament adequat a l'escola concertada, l'escola més social desapareixerà i serà una llàstima i perdrem una riquesa per aquest país i la d'Iniciativa, com deia també l'Eva, civil i social. Per tant, això és molt important, el tema del finançament, ja ho sabeu. El tema de la proporcionalitat també és molt important. Ens pregunteu com, jo això no us ho sé respondre, com es fa aquesta proporcionalitat. Jo crec que això ja hi ha molts sistemes, etc. Proporcionalitat i compliment de la LEC. L'ús d'una veu també és molt important. Si fem aquest pas, que jo crec que és un pas molt important de passar a un Consell d'Educació de Catalunya, no pot ser que després d'aquest Consell vagin sortint coses diferents i baralles diferents, com passa moltes vegades en el món polític, sinó que segurament som una miqueta naïf, però ens agradaria que sortís una única veu, que sortís una única sinfonia i que aquesta veu sumés, doncs, pel bé de l'educació en general i global i inclusiva de Catalunya. I dic una última cosa perquè la tinc molt, molt, molt en el cap i crec que és important que, ja que estem aquí, que la tinguem present. En un país com el nostre no estem atenent, crec, molt bé l'espai formal, 9-1 i 3-5, o 9-12 i 3-4-30, no?, depenent de si som escola pública o escola concertada,
però tenim una oportunitat molt gran i penso que el Consell a mi em dona moltíssima il·lusió, el Consell Educatiu, de pensar que podem també fer un pas endavant en tot aquest espai no formal, tot aquest espai de menjador. Són moltíssimes hores que passen els nostres infants i joves en aquests espais, menjador, extraescolars, caps de setmana. Tot això, a mi em sembla que realment, si som capaços d'aprofitar, duplicarem les oportunitats educatives dels nostres infants i joves. I crec que aquest Consell ha de preservar molt i molt això. I penso que moltes vegades el menjador és considerat només un servei extern a l'escola, i això no pot ser. A les nostres escoles ho estem treballant moltíssim, estem treballant que pràcticament estigui tot integrat, però hem de mirar tot el Servei d'Educació de Catalunya i fer un pas endavant en aquest sentit. Gràcies. Moltes gràcies. Ara és el torn del senyor Ramon Rial Carbonell, també per 5 minuts. Gràcies. Gràcies. A veure, no em repetiré amb el tema del finançament ni el de la proporcionalitat, perquè seria, jo crec que no és convenient, perquè ja ho hem dit. Sí que, pel que deia la diputada Judit Guàrdia, em sembla que m'ha semblat que em tocava el crostó perquè aclarís alguna cosa, diguem-ho així, i l'aclareixo des del meu punt de vista. En les paraules que he llegit, jo he dit que el tema del fet de l'educació és un tema sistèmic. Quan vull dir sistèmic, vull dir que una cosa està relacionada amb l'altra. És evident, això que deies a tu, Toni, que el menjador forma part de l'escola, com en forma les extraescolars, com el món del lleure, perquè estem parlant, evidentment, d'educació. Per tant, he parlat de la paraula sistèmic i he fet servir també la paraula xarxa, en el sentit de dir que tot s'interrelaciona l'un amb l'altre. Per tant, res a dir i absolut d'acord en parlar de Consell d'Educació. Però fixeu-vos que si parlem de Consell d'Educació, una part de l'educació és l'escola, entesa ben bé des del punt de vista d'ensenyaments, de continguts, d'ensenyaments d'infantil, primàries. Llavors, l'única temença que a mi, pobre de mi, que soc de pagès, se m'acudia, era dir, a veure, si fem un Consell d'Educació tan gran on hi ha d'haver-hi el lleure, hi ha d'haver-hi l'educació no universitària, hi ha d'haver-hi moltes relacions amb benestar social, perquè realment l'educació és tot això, la temença que no puguem focalitzar les necessitats. No sé si em sé explicar. És a dir, i tant que hi ha un Consell de Joventut, i segur que hi ha alguna cosa relativa a benestar social, segur que tots aquests agents s'han de relacionar i interrelacionar. Però jo venia amb el cap de Consell Escola, entenent aquesta escola en aquest sentit més ampli. No sé si m'he sabut explicar, no és que estigui en contra de res, simplement hi venia parlant d'escola, tot i que des de Badruna, la nostra, si fes la meva explicació social, crec que tenim des del 1826, des de les cases de caritat de Barcelona, de Vic i tot el tema hospitalari, us en podria parlar molt d'elements socials, no? Però venia amb la mentalitat d'això, de representar humilment una escola. Era això. Gràcies. En tot cas, s'ha entès molt bé, però vull dir que pensi que vetllarem perquè això no passi. A vegades faig classes i em diuen que m'entenen, però no sempre. Sí, sí, i ens ho diuen això. Els alumnes, eh? Avui t'entès. Avui sí. Doncs molt bé, ara tindria la paraula la senyora Eva Salvà i Pagès. Bé, gràcies per les paraules de tots els diputats i diputades. Bé, nosaltres preguntes concretes no n'hem tingut, no? Entenem que la representativitat ha de ser-hi en aquest Consell d'Educació, evidentment, i el que nosaltres pensem també que ha de representar no només la quantitat, sinó també una miqueta la qualitat i els projectes que hi ha a dintre de cada una de les entitats que segurament us han presentat tots. Nosaltres com a EEC, si em permeteu, entenem que som d'una trajectòria important amb arrels als moviments d'innovació pedagògica dels anys
dels anys 20 a Catalunya, però que també en aquests moments formem part de moltes de les innovacions que s'estan fent a Catalunya, com tots els meus companys, i que pensem que el que ens ha d'ocupar també en aquest Consell d'Educació és millorar l'educació. És a dir, que aquest és l'objectiu que jo crec que qualsevol de les persones que en vulgui o pretengui formar-ne part com una entitat és per sumar, evidentment per crear xarxa, per cadascú des del seu punt de vista poder anar creixent en una educació evidentment suficientment finançada, no cal que parlem del 6% que diu la LEC des de l'any 2009 i que s'ha incomplert reiteradament, sinó que entenem que el que ha de fer aquest Consell d'Educació és vetllar per la millora de l'educació i que quan més representants tinguem dels sectors, jo també estic una miqueta amb el tema de l'escola, perquè també és el que m'ocupa, entenc que el lleure també és molt important, entenc que tot el tema del menjador també en les nostres escoles, és a dir, és una part educativa més, són dues hores que es passen els alumnes allà amb un fet com és el menjar, que és un fet social, i que en la nostra cultura així és i per tant ho hem de treballar molt, on s'aporten molts valors, on s'aporten molta formació en els alumnes. Per tant, aquesta seria la meva reflexió i sobretot, ja sé que no és l'espai, però com a diputats us demanem tot el tema del finançament, feu-ho acuradament perquè si no, no ens en sortirem i es quedaran pel camí molts projectes de moltíssima qualitat i es quedaran pel camí molts alumnes que en el que és l'escola concertada jo crec que els tirem endavant amb molt d'èxit i que ho hem de dir, és a dir, l'abandonament escolar que tenim a les escoles concertades és molt menor que en d'altres escoles, em sap greu dir-ho així, però realment es fa una tasca i hi ha un compromís per part dels professionals molt alt en no deixar mai cap alumne enrere, i aquest és un gran valor que hem de preservar i que hem de seguir treballant. Gràcies. Doncs moltíssimes gràcies, tal com he començat, agrair-los, senyor Toni Burgaia, senyor Ramon Rial i senyora Eva Salvà per la seva compareixença i doncs els acomiadem avui aquí i d'aquí una estona doncs iniciarem el segon torn. Gràcies.